Molt bona tarda i benvinguts al Catalunya Opina. Avui tenim una petita sorpresa per tots vostès. Aquí m'acompanya el Carles i el grup Lexus. Què tal? Molt bona tarda i benvingut. Moltes gràcies, estem encantats. Vostès no se'n recorden la campanya que van fer aquí a Canal Català, la Nadala, que van cantar Ara ja és Nadal. Que maca, eh? Ens va acompanyar durant tot el temps que vam treballar aquí, per cert, i era doncs, un regal que ens vau fer. I ara porteu avui aquí un nou tema del vostre... Escolta, que és maquíssim. Això m'agrada molt, el títol aquest. T'agrada això? Per què no es toquen les nostres mans? Creiem en un títol que és cert. Avui dia estem molt comunicats, podem parlar amb qualsevol persona del Japó, de Honolulu, d'on sigui, però la gent, escolta, això de tocar-nos, cada dia ho fem menys. I què podem trobar aquí? Doncs 12 noves cançons de Lexus, un quart treball discogràfic que ja està al mercat, a totes les botigues, també a l'iTunes. Per què dic això? Perquè és una autoproducció, per tant, és un risc que hem emprès els Lexus, fem aquest salt doble mortal al buit avui dia, com estan les coses, però tenia moltes ganes d'explicar noves històries, de portar noves cançons a la gent que ens estima. Explicar noves històries, sí. I alguna d'elles relacionades amb Cadaqués? Una, la protagonista, la que ha obert el nostre disc, el primer single, que es diu Juliet, que és un amor d'aquest estiu, entre... Mira, molt propici per ara, que ha començat l'estiu, la gent que es veu des de la costa... Doncs mira... Doncs fent una canyeta o el que vulguin fer i escoltant Juliet a la platja amb unes patatones. Fantàstic, tu. Quan podem escoltar la vostra música? Doncs, mira, en directe el 30 de juny, que estem al Waterwall, a Lloret de Mar. Aquesta setmana, el dissabte que ve. Sí, aquest dissabte, amb tot de grups amics, com som els Vuit, els Amelí, els Abril, amb una festassa. Jo crec que hem d'entrar, per exemple, a lexus.cat, que ja hi tenim aquí col·locada tota la informació, i el 30 de juny ja els esperem. Escolti'm, tothom, que hi ha molta gent que segueix des de Lloret de Mar a Lloret de Mar, el dia 30 trobareu a Lexus allà a Lloret de Mar el dia 30 en directe. Escolta, que jo me'n vaig, perquè ara vaig a preparar el debat, saps? Perquè ara nosaltres començarem amb el debat. No discutiu molt, eh? No, però ja ho veurem, ja ho veurem. Depèn de la cançó, discutirem si... Discutim sobre Juliet, sobre les Juliets. A veure si trobarà el seu amor o no a Cadaqués, eh? Vinga. Benvinguts al Catalunya Opina, ben trobats, i senyores i senyors, amb tots vostès, aquesta actuació magnífica al Catalunya Opina d'avui, Lexus. Amor d'estiu a Cadaqués. Jo 16 i tu pels 23. Vas estrenar els meus secrets, vaig conquerir la teva pell. Oh, Juliet, perquè ja no hi ets. La cala ens va dir adéu. Un trajecte i un plor incent. I cada 22 d'agost t'espero al banc dels pescadors. Oh, Juliet, perquè ja no hi ets. Sobre la platja un cop més.